Aquí al Telenotícies de la nit de Bast. Soc Maria Benet i els titulars són els següents. La cantina tanca les seves portes, els professors es tornen bojos i els alumnes estan intranquils perquè els banys s'han inundat. Bé, ara us deixem amb la nostra companya Sofia Álvaro, que està en directe des de la cantina de l'institut i és al Calamot. Sofia? Bona nit. Hem estat parlant amb els encarregats de la cantina i han decidit que tancaran el negoci durant una temporada. Els motius que ens han donat eren que estaven farts de que els alumnes no els tractin bé i de que reben moltes queixes per part del professorat. Aquí, Sofia Álvaro, retransmitint en directe des de l'Institut i és el Calamot per l'informatiu de Bast. Moltes gràcies, Sofia, per la teva aportació. De res, Maria. Adeu. Ara us passarem amb la nostra companya Paula Davila, que ens informa des de la sala de professors. Paula? Hola, bona nit. Ara mateix tenim una mica de contratemps. Per desgràcia no hem pogut entrevistar a molts professors perquè la majoria ja han abandonat l'institut. I quan hem preguntat amb els que quedaven, molt pocs ens han fet cas. Així que de moment només coneixem algunes de les coses de per què els professors volen deixar l'institut. Algunes d'aquestes coses són que els professors estan molt estressats i que no poden arribar a fi de mes. Aquí Paula Davila retransmitint en directe des de la sala de professors de l'IES El Calamot per l'informatiu de Bast. Moltes gràcies, Paula, i molts ànims, que tu pots. Això espero. Gràcies. Adeu. Fora! I ara us tornem a passar amb la nostra companya Sofia Álvaro, que es troba a l'Institut IES El Calamot. Sofia? Bona nit. Avui han tancat el bany de noies de la tercera planta per culpa de 4 noies que van trencar un lavabo mentre feien un vídeo. Els fontaners llegaren a arribar una setmana i han decidit de que les reparacions s'hauran de pagar-les els familiars de les 4 noies per haver trencat. Aquí, Sofia Álvaro, retransmitint en directe des de l'Institut IES El Calamot per l'informatiu de Bast. Gràcies, Sofia. De res, Maria. Adeu. Aquí acaba el Telenotícies de la nit de Bast. Bona nit i ens veurem demà a la nit a la mateixa hora.